Està la dissidència controlada? Els grups que podem ficar dins del sac del progrés en general per denunciar injustícies socials critiquen a les seues cançons una mena de manipulació del comportament per part dels dirigents, criticant que, arrel del futbol, les persones arriben a preocupar-se més pel que passa a un camp de futbol que a amainar les injustícies socials. El futbol és un esdeveniment que arrossega milers de persones a un lloc concret i, estant allà dins, obliden que hi ha tota una societat per millorar ahí fora. Aleshores, podríem dir que qui vol un món més just l'ha de criticar, però, com deia aquell, qui estiga lliure de pecat que llance la primera pedra. Molts d'aquests grups han format part d'esdeveniments multitudinaris on ha anat la jovenalla a llepar-se i passar el temps. No són els festivals una mena de manipulació conductual adreçada a un altre sector de la població? El sector més progressista pot ser desperten consciències, però tot resta en un atzucac. Tornem a preguntar, ¿està la dissidència controlada? My name is Robert Connors, and I have served with the Department of Defense for over 20 years. In March of 1994, I was brought in as Director of Communications for a project called Operation Sedgwick. This program was the second stage in the project called MK Ultra. Its focus and sole purpose was the control of the African American population and urban youth through music. Yes, you heard me correctly, through music.